Plats com aquests, elaborats per restauradors de Valls amb productes de proximitat, es podran degustar durant els 10 dies que duren les desenals. La ciutat aposta per recuperar la ruta de tapes per donar un impuls a la restauració i la gastronomia local en un context complicat a conseqüència de la pandèmia. No és menor que hagin fet aquesta passa endavant, aquesta implicació de cara a treure un plat únic per aquests dies, un plat que faci gaudir a la ciutat i als ciutadans de Valls i de comarca i, evidentment, de tots els que ens visitin durant aquests dies, de gent de fora, que els acollirem amb els braços ben oberts, que puguin, doncs, tastar aquesta gastronomia com a ciutat que és referent de tants esdeveniments gastronòmics. En total s'hi han sumat 18 establiments que oferiran propostes molt variades, algunes més casolanes i tradicionals i d'altres més exòtiques per sorprendre els paladars de tots els visitants que s'apropin a la ciutat durant les festes. Però jo crec que és la riquesa de les rutes de tapes, que cada restaurant faci una mica la seva cuina o la seva essència, la faci tapa i hi hagi varietat, perquè al final la restauració no és res més que un reflex de la realitat de la societat. Unes tapes que tindran un cost de 3,50 € i aniran acompanyades amb un maridatge de cava, vi o cervesa. El sector espera que la proposta tingui una bona acollida. Precisament aquest cap de setmana arrenca la festa de la calçotada i la restauració ja preveu moviment i un gran volum de feina.